Gràcies, senyor Ballester. Faré un repàs a grans termes del Departament d'Empresa i Treball per aquest període polític, l'encàrrec de liderar 4 transformacions. El president sempre parla de la transformació verda, la transformació social, la transformació feminista i la democràtica, que en el cas del Departament d'Empresa i Treball es concreten amb la transformació del model productiu. Estem davant de reptes a escala global que demanen de respostes també molt intenses, que tenen a veure amb aquest model productiu i que nosaltres obligatòriament hem d'atendre. I quan dic nosaltres, dic des de l'administració pública, però també, òbviament, des del sector privat. I Europa el que planteja és aquesta autonomia estratègica que té a veure amb la sobirania productiva, certament, però també amb sobirania tecnològica. Catalunya hi participa a través del Barcelona Supercomputing Center en la definició del disseny d'aquest xip europeu que ens ha de permetre solventar aquesta dependència, sobretot de Taiwan i Corea del Sud, que són els 2 grans productors de microchips a nivell mundial, i sobirania energètica. Els efectes de la falta de sobirania els estan veient ara. Muchísimas gracias a todos y hasta la próxima. Gracias. Gràcies.